Les netejadores dels hospitals públics del Gironès denuncien que entre un 14 i un 15% de les treballadores estan contagiades per la Covid-19. Els hospitals Josep Trueta de Girona i el Santa Caterina de Sal sumen 130 treballadores i calculen que més de 18 s'han contagiat des de l'inici de la crisi sanitària. A més, des de la representació sindical també veuen altres mancances protocolàries. I tot se va haver d'arribar a denunciar, denúncia que va comportar que hi hagués un requeriment per part de l'Inspecció de Treball conforme que l'empresa no havia complert, no havia fet una avaluació dels riscos, sobretot de la part dels treballadors més sensibles a una possible infecció per coronavirus, i no havia aplicat una avaluació, no havia fet l'avaluació de riscos. En aquests moments no hi ha una manca de provisió d'equips de protecció per a les treballadores, i és que les queixes no van tan enfocades en aquest sentit, sinó en la falta de previsió i organització de les empreses contractants, ja que denuncien que el personal no ha rebut una formació de com han d'actuar a l'hora de netejar, canviar-se de roba o interactuar amb la resta de personal. El que es demanava era una formació continuada a tot el grup de treballadores de l'hospital. Això en el cas del Trueta no s'ha donat. De fet, si hi ha hagut alguna formació ha sigut directament per part de l'hospital. La plantilla també es mostra preocupada per la incorporació de noves treballadores per cobrir les baixes, ja que tampoc reben formació específica i no acumulen l'experiència que han tingut les antigues durant aquests dies.